It's the most wonderful time of the year, with the kids jingle belling and everyone telling you be of good cheer. Bon dia, noies! Dia 1 de desembre, per fi estic supercontenta. És diumenge, així que avui toca tornar a Barcelona, però avui ho farem abans. Normalment torno més tard, a la tarda, vespre, però ara en una estona, quan m'hagi arreglat una mica, perquè aquests cabells fan llàstima, marxem cap a Barcelona perquè avui justament vaig al teatre a les 6, que la Júlia m'ho va proposar, li vaig dir que sí, i avui anem a veure Anna Karenina. No m'han arribat gaire les ressenyes, així que, bueno, espero que m'agradi i que siguin 16 euros ben invertits. I ja està, m'he acostumat a més al teatre i a més esdeveniments culturals. És que de veritat estic encarant el Nadal amb molta alegria i amb moltes ganes aquest any. Suposo que en part és pels Vlogmas, perquè, o sigui, des de tercer d'ESO que vaig fer els Vlogmas, sí, tercer d'ESO, jo deia, vull fer vlogmas, ara quan puc tornar-ne a fer tal, i jo sabia que no podria fins la uni, i és com, uah, per fi ha arribat el moment de fer els vlogmas, per fi estic a la uni. A més, és com que estic molt bé ara mateix, si per exemple fa un any, a part que no tenia temps, no tenia les ganes de fer-los, perquè no estava com bé amb la meva vida, vull explicar-ho bé en un altre moment, però això, no estava gaire bé i no em veia amb cor, però aquest any estic supercontenta i amb moltíssimes ganes, així que res, molt contenta. Vale, noies, moment d'obrir el calendari d'advent, és aquell del Mercadona, fa molts dies ja que ho desitjava. Ahir el vaig com obrir bé i vaig adonar-me que hi ha com aquesta part, i llavors hi ha aquesta, i llavors a darrere hi ha el 24 gegant. Sí, és veritat que un dia vaig xafardejar quines coses hi havia a darrere, però us he dit que no me'n recordo. Vale, l'1 està aquí, per tant, perquè no té com un espai per trencar, no ho entenc. Ui, ui. Vale, si no m'ho carrego... Ai, és un concealer, un corrector. Hola, mira, quin format. Us he de dir que això, els concealers, els calendaris d'advent i això, em sorprèn bastant perquè, vulguis o no, no saben el teu to, no? Llavors, bueno, crec que en el meu hauran encertat bastant. Bueno, hauran encertat. Sí, és el meu to, Bueno, noies, doncs mireu. Aquest crec que el deixaré aquí, però, a casa de la meva mare, per si algun dia doncs em descuido el maquillatge a Barcelona o el que sigui, doncs tenir-lo aquí. Noies, hem vingut a dinar, són ja gairebé, bueno, són 2:45 i avui dinarem al matxaca, que hi hem vingut algun cop i ens encanta. Tornem a ser Muy Mucho, el vlog d'ahir també estava al Muy Mucho, però avui venim sense intenció de compra, no pot ser, m'he de prohibir entrar als Muy Muchos, Tigers, etc, perquè si no gasto sempre. Mireu quins llibres més xulos! M'encanta, el meu és aquest. Són les 4, ara estem aquí al Mango. M'encanta el Mango, la veritat. Volia fer una comanda, no un pedido, al Mango Outlet, i no l'he fet, a veure si avui a la nit el faig, perquè hi ha pantalons bastant baratos i vaig bastant faltada. Val, noies, soc el provador, m'he provat aquest jersei, que no em quedaré, perquè no em convenç, i no vull gastar-me uns diners en una cosa que no estic convençuda, però prefereixo fer-ho en una cosa que realment busqui. Quina llum més terrorífica, però bueno. En fi. Bueno, noies, doncs ja sóc gairebé al TNC, de fet estic a res, i crec que em quedaré en un parc que hi ha per aquí, i llegiré una estona, o miraré algun vlogmas, que ja n'he vist un de penjat, el meu es penja en res. Mentre faig temps, que hem quedat a 2:15 amb la Júlia, que ella venia al pis, però jo no. Llavors he arribat abans. Estic anant a buscar la Júlia, que jo estava en un lloc que no era l'entrada principal, i em diu on ets, i jo, aquí? Llavors suposo que ara, oi-te-la, ja la veig. No havia estat mai aquí al TNC, mireu que mono. Bueno, potser ja hi heu estat vosaltres. Que allà hi ha la Torre de Glòries. A veure si em veu. Sí, ja em veu perquè ja està venint. Hola!
Noies, ja som dins, som a la fila 17, que bastant bé, la veritat, jo no hi havia estat mai. És superxulo el teatre. Ens agrada molt. Nois, hem sortit del TNC, estem ja gairebé al metro. Review, molt bé, en general, la història a mi m'agrada molt, jo ja venia una mica ubicada perquè havia llegit l'Aula de Ciutat dels Sants i més o menys Madame Bovary, Anna Karenina i l'Aula de Ciutat dels Sants van a la mateixa línia, llavors estava bastant ubicada, però... Jo crec que és important, això. Vull dir, realment jo crec que la gent que no hagi tampoc, no tingui gaire consciència del que ve a ser la història, es poden quedar una mica tiesos. Clar, perquè a més és una obra bastant intensa, molt llarga. Sí. No sé si és que jo no estic acostumada al teatre. El teatre són llargues, normalment, però tan intenses normalment no. Clar, intensa, llarga, a mi se m'ha fet una mica feixuga en un moment, la pausa ha tardat molt a arribar, però bueno, en general molt bé, jo la recomano, no sé si encara queden entrades. Especialment a qui hagi llegit l'Aula de Ciutat dels Sants o una de les altres dues obres. Exacte. Especialment Anna Karenina, reenamorada de l'Eduard Farelo. O obres de Tolstoi, també. També. I estarem cap al pis ja, que demà tenim classe. Jo de demà a les 8 he de fer classe. Llavors, bueno, a veure quan arribem gairebé a les 10 pràcticament, soparem i jo m'he de posar a plegar roba, m'he de fer llit, bueno, dramàtic. Tinc l'habitació, tinc l'habitació una mica endreçada, que quan he arribat estava feta un caos. Ara em passaré els vídeos de la targeta a l'ordinador, miraré una estona al mòbil i m'aniré a dormir perquè són gairebé les 12.